S'acosta el dia del pare i sortejarem aquestes 3 ampolles. Ja me les quedo jo. No és fàcil ser pare entre tant de patriarcat ranci. Ser pare és una combinació de factors, un copatge atrevit. Com les sorts Sicar, de Sira i Car i Nyena, del celler Marroig. És una carícia de pare suau, persistent i amb caràcter. Combina-la amb embotit o amb magret d'ànec i confitura de prunes. Hi ha pares que són més d'abraçades intenses. Mira quina perxa té el mon pare del celler Vinyes del Convent. Madur, saborós i carnós, ideal per guisats a foc lent. És un homenatge als pares. El teu pare també pot ser un enfant terrible de més de 50 anys. Com l'Albert de Vilarnau, un gran reserva de varietats de la Xampanya. Però fet a Sant Sadurní, a Vilarnau. És melós, complex, però somiador, amb xató o amb sushi. Salut!